Els estats financers de la Caixa en l'any 2013 tenien unes pèrdues de 3.000 milions d'euros. Què hauria passat si CaixaBank declara 3.000 milions d'euros en l'any 2013? Si no haguera comprat el Banc de València, el que és segur és que CaixaBank hauria estat intervenguda. Per eixa venda, siguent forçar que a més de vendre-ho per €1, el Banc de València tenia prop del 30% de coeficient de solvència, o sigui, li en sobraven diners. Basilea demana en aquests moments un 8%. No sé per què, els mitjans de comunicació no li donen l'impacte que estan donant-li a altres coses que tenen molta menys importància. A més, és molt significatiu que l'última setmana se m'emprèn la negociació i en 10 dies se tanca. Me pareix va ser una venda pública molt dubtós i s'injecta durant aquesta setmana 4.500 milions. Què és un rescat encobert? Ahí queda la pregunta. Entonces, pues sí que pareix que n'hi ha algo que se vulgui amagar.